Hola, culs inquiets! Avui parlarem d'un invent que va suposar un abans i un després a la història de la humanitat. Ja era hora que algú parlés dels esquís plegables. Esquís plegables? No existeixen els esquís plegables. Però que ho sé, ja veuràs quan s'inventin. Marcarà un abans i un No, després. jo volia parlar d'un invent que ja existeix i que va suposar una inflexió en la nostra història. Les jaquetes pels gossos? No. Ah, no, la recollida porta a porta? Ah, ja ho tinc. Les fundes del mòbil de suro, oi? És que no sé com podien anar pel món amb els mòbils sense abrigar. Tractors. Jo volia parlar de tractors. En sèrio, jo necessito unes vacances. Si volguessis anar a esquiar, tinc un prototip d'esquís que et pot interessar. La feina feta! Des de l'època dels romans fins a mitjans del segle XX, això era la forma més còmoda i eficaç de llaurar la terra. Una arada romana. Quina coincidència que l'arada es digui com els que la feien servir. És ben bé que estaven fets l'un per l'altre, eh? I de la mateixa manera amb el transport. Carro i cavall era la realitat del dia a dia. Carros, carruatges, tartanes... El món tenia un ritme molt més humà. I animal. Exacte. Però llavors va arribar l'Edwin Drake, un senyor d'Estats Units, que se'n va anar a un punt recòndit del seu país, va fer un forat de 21 metres i en va brollar petroli. Has pensat mai que hi va anar amb cavall? És injust, no? Aquell cavall es va acabar la seva pròpia tomba. Sí. Seria com si els humans creatius inventéssim una tecnologia que fes innecessaris als humans creatius. Oh, merda, ja hi és. Sí, ja hi és. Una cosa va portar l'altra i en pocs anys ja teníem el motor d'explosió. Fuà, deu ser professor d'història de l'Autònoma, oi? A primers de segle XX van aparèixer tímidament els primers cotxes i a les zones rurals també hi va haver-hi el canvi de paradigma. Els 4x4. Sí, però no els que aixafen els camins, sinó els que els arreglen. Els tractors. Aquest d'aquí és un Hanomag Barreiros. Aquest no el va fitxar el Betis la temporada passada? Aquests eren dels primers models accessibles econòmicament per la pagesia. Els Hanomag, una empresa alemanya que feia, entre d'altres coses, locomotores de vapor, es va associar amb els gallecs Barreiros. Els Barreiros de tota la vida. Heu de pensar que després de segles fent servir la mateixa tecnologia va aparèixer aquest estri que portat per una sola persona feia la feina de moltíssimes arades de les altres. I els cavalls ja es van jubilar. Sí, de fet, si aquesta màquina revolucionària té uns 40 cavalls, això seria com si 40 eugues formoses tiressin de les arades. Això va multiplicar la productivitat. I el pagès també es va jubilar. Ja. El món va canviar dràsticament. La feina agrícola ja no era per l'autoconsum. El fet de poder plantar i collir més fàcilment va fer que la pagesia fes més. Exportació. Vendre i produir per un mercat local, nacional i mundial. La velocitat del món, igual que la del tractor, s'havia disparat. Sense cavalls no feien falta ni ferradors ni basters. Els primers a encarar aquests artefactes eren els ferrers del poble, que sobrepassats van haver de delegar la feina a un mercat globalitzat. Allò de demanar la peça a Alemanya. Exactament. Més velocitat, més producció. Ja no hi havia temps per l'artesania i els oficis. La màxima era competir en un món global. És veritat que la pagesia d'avui en dia no s'ha d'esllomar com la d'abans. Els tractors moderns tenen aire condicionat, guia per GPS, radars i una de piuets que riuten de la taula de comandaments de l'Enterprise. També és veritat que cada cop tenim menys pagesos. La competència mundial, dominada pels lobbies agrícoles i ramaders, ha fet que els pagesos petits hagin de plegar i cada cop tenim menys gent que es coneix el tros. I què proposes? Proposar? No proposo res. Només pintava un fresc, Feia un zoom-out a la industrialització del camp. Però on vols anar a parar? Depèn. La primera cosa és que per saber on anem cal saber d'on venim. I la següent pregunta és com hi anem? Amb tractor o cavall? El podria raspallar?